Bé, doncs fem una breu síntesi per les noves incorporacions i dèiem que el Globalium de fet és com una pissarra en blanc, que seria la nostra ment. Val? I aquesta bola representa aquesta pissarra en blanc. Llavors es pot abordar des de molts llocs diferents, no? Des d'una explicació més teòrica i prou, però el que en aquest taller enfoquem és explicar la pissarra, que és el mapa, a través d'un viatge, no? Que seria aquest, partint d'un punt d'aquest mapa mundi, que en lloc de continents i geografia són els diferents continents i països i regions, no? Dels conceptes de la realitat, i a través d'un viatge que anem fent pel món anirem explicant el món. En lloc d'explicar la teoria de cada continent, doncs, a través més de la vivència aplicada del viatge. I dels no infinits, però moltíssims viatges que ens pot permetre la realitat, un d'ells és aquest camí que en diem a la plenitud. No? Però dèiem que un bon mapa, de fet, ha de permetre qualsevol viatge. Igual com per venir fins aquí, doncs tu ara has seguit un mapa o amb el Google Maps, o si un ja el té aquí, doncs el sap de memòria, perquè tu esculls el viatge. No? És a dir, el mapa, és veritat que segons que tingui el mapa et serveix per un tipus de viatges o altres. No? És a dir, un mapa polític et serveix per veure els països, no? I per anar potser d'un país a un altre o per conèixer un país a un altre. Un mapa de carreteres et serveix per moure't, un mapa de línies ferroviàries i elèctriques i rius o físic et serveix per les muntanyes o pels camins, no? Un mapa sociològic, no? O demogràfic et servirà per veure... Cada mapa et pot dir moltes coses, o per veure les fonts, o per veure... No sé, però el que dèiem és que l'important és que el mapa sigui veritat. I tu esculls un o altre des de la teva llibertat personal. Per tant, no és... Tot i que és filosòfic, podríem dir-ho, marcar-lo en el terreny de la filosofia, però no és cap doctrina de pensament. Més enllà de que hi ha gent que opina que ara ja no és hora de tenir sistemes de pensament globals o models de la realitat, que això es va acabar amb Hegel, però hi ha qui ho qüestionem, no? És a dir, que per poder especialitzar-nos en allò que ens sigui més afiu que vulguem, pot anar molt bé que primer de petits partim d'una visió global. Tenir la visió de conjunt tant per entendre tot el que ens vagi passant al llarg de la vida, com per prendre decisions, com per entendre on està l'altre, com per acceptar la diferència, com per no espantar-nos si ens passa una cosa que, ai, no sé què m'ha passat, no? He tingut una al·lucinació, o aquell somni, o aquella experiència, jo què sé, d'una droga, no? No, allò és terreny prohibit, dius, ja, la vida té molts racons, té moltes dimensions de la realitat, llavors està bé conèixer-les totes, primer per saber per on naveguem, o per saber per on volem navegar, per saber on naveguen els altres, per saber per què en alguna de les dimensions no va, anem a analitzar-ho i com la podem millorar. Per exemple, com és que ens estem carregant el món, doncs potser si mirem un bon mapa veurem què hem de reforçar, o de generar, o de reconstruir, o de replantejar, etc. No? O si em sento perdut a la vida, doncs ja, per què em falta, no? O des d'on estic afrontant la vida. Llavors és una eina. Un mapa és una eina molt important. Podríem dir que gairebé podríem considerar-la com imprescindible. I sobretot també en la dimensió més col·lectiva o universal, perquè si no hi ha un acord amb el mapa i amb els conceptes essencials, difícilment trobarem les solucions o ens entendrem amb les coses més complexes. Doncs l'ideador d'això, no? Lluís Maria Xirinacs, que ell el que va fer és síntesi de molts savis i pensaments i filòsofs de tota la història de la filosofia coneguda, el que ell fa és una síntesi i una aportació extra, que és aquesta geometrització i col·locar com si fos una taula dels elements periòdics, que cada un té un pes atòmic, doncs cada casella és la d'un concepte i no la d'un altre. I la prova
també la fem en cada taller i també la farem aquí. És a dir, abans de col·locar un concepte, jo us preguntaré, quan ja sapigueu les coordenades bàsiques, us preguntaré on va aquest? I normalment, tothom acaba coincidint on va. Per tant, això empíricament ens ve a dir que segurament té raó, que els conceptes tenen distància entre ells. Llavors, bueno, ja el farem, aquest petit joc. Llavors, dèiem també que en aquest taller moltes vegades el dibuixàvem amb un globus, però era un model efímer, no? Tu l'havies fet el Globalium? No, no l'havia fet cap. Tu tampoc l'havies fet, tio. En els Globaliums que havíem fet a vegades fèiem això però amb un globus, però clar, es dibuixava un rotulador i s'apuntaven algunes, però llavors quan es dibuixava un globus es quedava sense model. I aquesta que vaig dir, va, per què no ho fem ja? Perquè a mi més una eina, jo a casa el consulto contínuament amb coses que passen ja amb això, tal, i mires la definició curta per refrescar-la, o què hi ha sota de subjecte, no? És a dir, que t'ubica molt, no? I sigui amb aquest format, o amb aquest, que és el mateix, però amb les cares més planes, no? Que serien 3 fileres de 8 i les dues tapes, però amb esfera funciona igual, en els mateixos compartiments. I una cosa que a mi em va molt bé és que veurem, no sé si ho veurem avui o demà, però si no en el següent taller ja hem dit que avui espero que tingueu ben integrades les 3 dimensions. Apuntarem la quarta, però ni tan sols avui, demà, podrem completar tot el model menor de les 3 dimensions. Dubto que tinguem temps. Però bueno, ja, si ho féssim en 3 o 4 setmanes tot, ja seria... Em va costar 4 anys aprendre això. Vull dir que si ara tot s'accelera i així sintetitza, gràcies als pioners i sobretot gràcies a l'ideador d'això, que ens ho ha servit amb safata, després de 40 anys ell de treballar-ho, està aviat dit, perquè clar, qui s'atreveix, no? A sintetitzar tota la realitat aquí. Està aviat dit, està aviat dit. I clar, quan això tu et deixes i dius m'agrada, m'interessa i el que fa és ampliar-me i per tant no limitar-me, al contrari, superar limitacions, si tu et canvies el teu software, que és amb el qual navegues per la vida, ja no sé si cal, vull dir, l'evidència és immediata, no? La meva vida serà diferent. I com resolc les coses que em passen en la vida serà diferent. I, com deia ell, atreviu-vos a pensar en gran. Penseu el que penseu, penseu en gran. Per poder pensar en gran has de tenir un mapa gran, un mapa complet, un mapa global, perquè si no és fàcil que t'estavellis, o que t'embardissis, o que sortis fiquis en un lloc que hosti, no sabia què hi havia i que és un barranc, no? Per tant, no és menor les conseqüències d'adoptar un mapa global en contra dels que pensin que ja no és temps, no? Jo que deia que hi ha alguns corrents acadèmics, no? La línia de pensament de les càtedres de filosofia dominant sembla ser que ara ja es considera que el temps dels models globals ja va acabar fa temps, no? Però això és qüestionable, si més no. I jo el que puc parlar és de l'experiència, inclús moltes línies pedagògiques són partidàries de primer donar a les personetes una concepció global de la realitat i després ja vindrà l'especialització, fins i tot especialitzar-se en la globalitat, que és una especialització, el globalista. Hi ha gent que és més globalista, hi ha gent que s'especialitzarà en la lògica, que és on hi ha la matemàtica, o en la ciència, o en l'art, no? O en l'espiritualitat, no? Més en la mística o en la metapsíquica, o en el camp de les teràpies de les emocions, o en la teorització, o en la tècnica de fer bones sabates, o el que sigui. Després ve l'especialització. Però, clar, si partim d'això, les conseqüències són moltes. En qualsevol cas, és una opinió, com totes, discutible. Molt bé, doncs jo començarem aquest viatge. Començarem aquest viatge des de
des d'una de les dimensions, és a dir, jo ara us introduiré primer les 3 dimensions, la quarta avui ara encara no la mencionarem. Nosaltres, fixeu-vos que el camí a la plenitud comença pel fenomen, que seria la primera dimensió. Fenomen no human. Això és un primer eix, que és la primera dimensió. Bueno, no és que sigui un ordre, la primera que tractarem avui. Es pot començar per qualsevol. Després veurem que ens desplaçarem, si només hi hagués una dimensió, només podríem fer un viatge dins d'una línia. Me'n vaig més cap a la part noumènica, que en aquest cas és la part profunda, espiritual de la vida, els valors atemporals, no? La pau eterna, la pau profunda, l'amor, no? La font de llum i d'amor universal, Déu, és a dir, cada cultura i cada persona, em pot dir d'alguna manera, no? Aquest seria aquest territori, i en aquesta, el que la saviesa popular en diu l'altre món, i si em moc més cap aquí d'aquesta línia i vaig posant aquí totes les coses, en una sola línia podríem posar-hi tots els conceptes de la realitat. Si tots aquests conceptes que hi ha per aquí, més els que hi hagin per sobre, més els que hi haguessin per sota, tots els anem projectant en una línia, tindríem un mapa global de la realitat unidimensional, d'una sola línia. I en aquesta meitat, com més cap allà, hi haurien coses més... Aquí hi hauria el temps, el fenomen és el temps, la història, els esdeveniments, les coses que ens passen, i més cap aquí, el no temps, les coses que estan més enllà del temps, que són aquestes que dèiem, no? I si un està mig camí estaria per aquí, i si un està més cap aquí que cap allà però poc, estaria per aquí, i podíem anar-les classificant aquí si les anem analitzant i estudiant. D'acord? Seria una manera de classificar. Però què passa si afegim una segona dimensió? Uau, ja passem de poder dibuixar tot només punts amb una línia a poder dibuixar amb una pissarra plana. I llavors ja li dono una segona dimensió. Llavors, cada cosa d'aquestes, aquest semieix d'aquí, que era més fenomènica que noumènica, si li dic, a més pot ser més subjectiva o més objectiva. És la segona dimensió que el filòsof categoritza. El filòsof tria què eleva a categoria, cata àgora, no? És que és prou important per ser tractat a l'àgora, cap a l'àgora, i no al contrari de l'anècdota. Doncs ell escull, és la feina del filòsof categoritzar, i dic jo li dono categoria de concepte que sintetitza prou bé tota aquella àrea, aquesta paraula, aquest concepte, i normalment els hi costa triar, i a vegades proven un i no els acaba de funcionar i al final acaba posant un altre, i alguns d'aquests segurament són revisables, i potser algun jo ja li havia dit, hosti, aquest no m'acaba de funcionar i tal, o potser sí que s'ha de canviar, tal. Doncs subjecte, ell li va donar categoria inclús d'eix. Tot i que, dit sigui de passada, cap categoria és més important que una altra, això és molt interessant. En tot cas, per a algú pot tenir més importància, o no, segons el moment de la vida, segons la meva escala de valors, però en principi des d'aquest model és com un mapa. Un mapa en base a aquest dirà que aquella muntanya és més important que aquell riu, o que aquella línia elèctrica. Depèn, si parles de muntanya és més important la muntanya, però si parles de línies elèctriques és més important la línia elèctrica. No? Això és molt interessant, no hi ha una cosa, és que el més important és l'amor. Bueno, quan estàs parlant de l'amor i d'estimar és el més important, però quan estiguis parlant de fer una bona taula, és més important la tècnica que l'amor. Perquè ja pots estimar molt que si no saps fer taules, la tècnica et balla, no? S'entén, Des d'aquest punt de vista és molt interessant aquesta democratització o igualació dels conceptes. Doncs, però tot i així, les que ell li dona arbitràriament el color verd serien les cardinals, per dir-ho així, les que ens endrecen els eixos de les dimensions.
i subjecte i objecte és un altre eix, són dues categories més de les verdes. Llavors, què ens permet això? Que ja ens genera, fixeu-vos, 4 quadrants imaginaris. Llavors, tot el que era més fenomènic que noumènic, podem fer una altra pregunta. Això és més subjectiu o és més objectiu? Si considero que l'art és fenomènic perquè expressa coses a través de materials, d'imatges, o expressa emocions, o expressa, encara que expressi coses espirituals, però com a expressió manifesta coses fenomèniques. És més subjectiu o objectiu l'acte artístic? És subjectiu. El producte com a obra d'art, sense la interpretació de l'individu, que és més subjectiva o és un objecte? Objecte. Com a objecte és una estructura, però l'art, definint-lo, llavors ja veurem que també en funció de com defineixis cada concepte, perquè en les fitxes, aquí només farem una aproximació simplificada, però llavors és molt interessant que tingui temps i ganes de mirar-se les definicions més completes de cada concepte, que ell tenia fet una fitxa molt interessant que t'explica l'etimologia d'aquella paraula, la història filosòfica d'aquella paraula, i diu, i aquí, en aquest model, quan diem art, volem dir això, perquè les paraules no són unívoques, són polisèmiques, moltes vegades tenen diferents accepcions, i per tant això és molt important per dir un mapa, igual que una llengua, ha de ser un consens, si no, no serveix. I si en alguna cosa no ens funciona, doncs hauríem de canviar-la i fer una altra. Gràcies. M'has llegit el pensament. D'acord? Doncs enteneu la lògica, no? Si això ens permet ja classificar en aquest quadrant tota una sèrie de coses que són més fenomèniques, no? Més temporals, més efímeres, i ja podem dir que aquestes són més subjectives, i com més cap amunt, més subjectives, i ja comencen a ser una mica més transcendents i menys efímeres, però encara hi ha tota una gradació. I cap a l'altra banda igual, no? Aquí, doncs la ciència és una visió dels fenòmens més objectiva o subjectiva? És objectiva, la ciència, si no, és en el que es basa, no? A més a més, ara està molt prestigiada, no? Siguem objectius, això és el màxim que pots dir. No, ningú diu, va, deixem-nos de ciències i de punyetes, siguem subjectius, per favor. No? Doncs perquè podríem donar més valor a lo subjectiu, també, no? O com a mínim igual. No, doncs ara estaríem aquí, no? La lògica, la tècnica, ja seria fenomènic, però més objectiu, i això ens va ordenant a on estem, a quin territori ens movem. I cap aquí igual ens genera 2 quadrants més. Hi ha aspectes transcendents, espirituals, si voleu, més objectius, i hi ha d'altres que seran més subjectius. Potser xoca una mica, no?, que hi hagi espiritualitat objectiva. Sí, una mica. Seria la pràctica. Aquesta deu ser el més complicat, deu ser això. La pràctica. Bueno, ara us en diré alguna. Per exemple, l'experiència mística de cadascú és espiritual, no? Entesa com una experiència de fusió, de totalitat, de comunió amb tots i amb tot, no? Sigui més
alterada o més subtil. Seria subjectiva o objectiva? Subjectiva perquè cadascú té la seva, no? Fins i tot pensem que també hi ha la dimensió col·lectiva de la mística. Hi ha mística col·lectiva igual com n'hi ha d'individual. Tot un poble que entra en mística i en trànsit. Però continua sent subjectiva. Continua sent subjectiva però comunitària. O amb la comunió amb la natura, que és universal, no? O amb tots els pobles i cultures de la Terra d'un poble sencer, no? Una nació. Però, per exemple, l'ètica, la considereu transcendent o fenomènica? Es basa en valors més atemporals o que canvien cada minut? Històricament canvia l'ètica, no? Amb molta perspectiva, per tant, Amb perspectiva. no estaria aquí, potser estarà una mica més avall, però hi ha valors com el respecte a la vida o el bé comú, no? Que són valors més eterns, per dir-ho, més atemporals, no? I per tant, també és una mica estructurada l'ètica. Fixeu-vos que tot el que és estructurat és aquí, doncs fixeu-vos, no se'ns fa tan estrany, hi ha una dimensió transcendent objectiva. Les ideologies són objectives, que poden variar segons el lloc, segons allò, però està escrit i es pot definir, es pot estructurar. L'ecologia. L'ecologia vetlla pel cos, per l'objecte, que ho pots tocar, és a dir, els arbres, les espècies, no? Però té cura d'aquesta globalitat, d'aquesta totalitat, d'aquest cos comú. Per tant, tot això és transcendent, però objectiu. S'entén, aquesta lògica? Ara hi entrarem. Això és la introducció per entendre una de les parts, jo penso, més interessants d'aquest model, perquè llavors quan fas el zoom en cada concepte pots passar hores, que ja és l'erudició, no? De dir que això, el mestre paridor d'això, no? En Xirinacs, era una persona extraordinàriament erudita, un devorador de coneixement que et podia parlar hores i hores de cada un d'aquests. Però els que no tenim aquesta erudició juguem més amb la geometria d'això per agafar aquesta gimnàstica mental, aquest joc de la proximitat, de la ubicació, que veureu que dona molt de joc, per exemple, per fer això que dèiem, no? Aquest camí a la plenitud, les estacions que té, perquè després d'aquesta ve aquesta, o no té per què ser després, però conceptualment les pots diferenciar, llavors sí que pots aprofundir molt en cada una. Llavors, aquest cap de setmana el que farem serà jugar no amb l'aprofundiment, llavors sí que us puc passar les fitxes de més aprofundiment de cada una i fins i tot si voléssiu àudios d'ell explicant cada concepte d'aquests, i normalment l'explica, la gràcia és explicar-lo a través de les categories veïnes. La mística, quan va més cap al subjecte, doncs tendeix això, no? A ser la metapsíquica i el joc es va deixant prendre, però quan va més cap allà ja es va dissolent i és més l'absolut. Quan va més cap a la teoria és la mítica perquè és l'expressió d'això, en canvi quan és més en la pràctica és l'experiència mística en si, etc. I a partir de les seves diferents direccions vas definint cada una, i això és molt divertit i també et va donant aquesta visió més de dir, hòstia, si miro per aquí és com a vegades quan tu estàs en un poble nou, fins que no fas la composició, si vaig per aquest camí vaig a parar, per sobre quin poble hi té, i allà hi té aquella muntanya, si anem cap allà hi ha el torrent i allà hi ha el poble aquell, perquè jo aquell poble hi he anat des d'un altre lloc, però des d'aquí encara no connecto, clar, quan tu connectes tot, clac, dius, vale, tinc el mapa de la comarca sencera, no? I llavors això et va donant com més, et va completant la visió i la comprensió. I ara només, que seran les primeres, tot això era perquè és el que anirem enganxant ara, però perquè entengueu per què enganxarem, falta només la tercera dimensió del model menor, que seria el que hi hauria a sobre d'aquest tall i a sota, que seria un tercer eix,
Ara hem vist 1, 2, que és una pissarra plana. Per fer una esfera li falta l'eix Z, no? L'eix Z, si això ho tenim xafat i és un cercle, per convertir-lo en esfera li hem de dir, doncs cada concepte d'aquests li afegirem una altra dimensió, cap a dalt i cap a baix. Cap a dalt, també per similitud, no? La ment la tenim a dalt, i tenim una altra de les verdes, que és, ell escull el terme teoria, però podien dir-li ment. Seria la realitat abstracta. I si despleguem aquest cercle, li donem volum per baix, de l'equador cap avall, cada cop a la meitat seria tant mental com pràctic, tant teòric com pràctic. 50-50, 50%. Com més avall, cada cop va sent una mica menys mental i cada cop més pràctic i concret, fins a arribar a baix de tota la pràctica, que és zero ment. O sigui, seria la realitat no mentalitzada. Cosa que queda fora del nostre abast. Perquè nosaltres només ens podem aproximar a la realitat des de la ment. Perquè els sentits estarien integrats en la ment, perquè seria la interpretació que fa la ment del que capten els sentits. Veurem on estan els sentits o les sensacions viscudes. Però bueno, utilitzem-ho com a exemple. La posaríeu la semisfera de dalt, més mental, els sentiments, per exemple, no? El que ens diuen els sentits. Sentits o sentiments? Bueno, o els sentits, sí, les Jo percepcions pensava, sí, físiques. les percepcions, sí, exacte, físiques. Què creieu, que és una experiència més pràctica o més abstracta, mental, teòrica? A mig camí jo la situaria. A mig camí. A mig camí. Pràctica, teoria. No? No sé. Bé, Pràctica. Pràctica. és més concreta, no? No és la idea abstracta del que he sentit, sinó és el que he sentit. El sentit en si és pràctic. El sentir en si és pràctic, Una altra és cosa que concret. produeix el sentit, no? On t'aporta el sentit. Altra cosa és com jo llavors Després interpreto, interpretes. quin sentit mental pot tenir per mi allò, on em porta, tal, no? Però la vivència en si, aspra, fresca de l'aire, escalfor del sol, això és pràctic, és concret. No és la idea d'aspre, la idea d'aspre és mental, però la vivència de l'aspre és concret. D'acord? Doncs mira, ja podeu enganxar dalt, si voleu, retallem la teoria. Només abans d'enganxar, avisar-vos d'una cosa. Penseu que avui només farem el model menor, però quan a cada un d'aquests conceptes li afegim una dimensió més, us haureu d'imaginar que cada concepte té una fletxeta, clic, afegida cap a dalt i una altra cap a baix, que les posarem així, que és la quarta dimensió. Podem posar un palillo i un altre... Clar, si no us hi cap podeu fer-ho així. Si no, jo de moment, per fer-ho més fàcil i que us duri més, perquè poseu teoria al mig, el màxim centrat que pugueu, perquè a sobre i a sota, quan fem la tercera part, perquè la segona tot just completarem aquesta, ja veurem quin és aquest concepte en la seva quarta dimensió, que és més el replegament cap al plasma o el seu desplegament cap a la complexitat universal. Per tant, totes elles, mireu de... Jo no ho he calculat del tot quan us he escrit això, però espero que hi càpiga a la part del mig. Això que són les etiquetes o s'han d'enganxar? No t'he donat, Espera't, aquí podràs retallar-ho. O vols que m'ho escrigui? No, al mig, no? com tu vulguis, però si vols fer via, com tu t'agradi més, però si vols fer via us ho he fet perquè pugueu retallar-ho i amb la cola enganxar-ho. Perfecte, enganxeu-ho ben fort, així us durarà molt. És teoria, Sí. Teoria.
teoria dalt i aprofitarem, mentre aneu enganxant, per llegir en aquí quina definició es dona en el model a teoria i a pràctica. Pots llegir tu? Que ja... Oh, bueno, no se sentirà, potser. Llegeixo jo, doncs. La teoria és... La definim... O sigui, les definicions de teoria en el global i en la fitxa completa és molt més àmplia. Hi ha moltes definicions curtes, hi ha moltes definicions a partir de les seves veïnes que són molt divertides, però jo aquí n'he escollit algunes que penso que poden ser més comprensibles. En diem ment sense cap contingut de la realitat concreta. És la ment pura. És la visió global i abstracta de tota la realitat. D'això en diem teoria. Com a sinònim seria la primera de les paraules que he dit, ment. I el seu antagònic seria pràctica. La definim com a, sobretot la paraula emblemàtica seria força. La pràctica és la força pura de tot. Com la font primera, si la ment és la font primera de les idees de l'abstracte, la pràctica és la font primera de la força que sosté cada una de les dimensions, o cada un dels conceptes que estan més a la part pràctica i concreta. Ja veurem que quan parlem de subjecte, doncs la força del subjecte, la nostra força vital, ve de la pràctica. La força dels objectes ve de la pràctica. La força de l'amor, si anem cap a lo transcendent, ve de la pràctica. La força de l'experiència vital ve de la pràctica. La força del psiquisme neix de la pràctica. I així amb cada un, aquí ens podem imaginar aquelles, no? Com aquelles escultures que són com una flor amb branques, no? Amb fils metàl·lics que neixen d'allò, doncs aquesta força es va expandint cap amunt. Per tant, pràctica, força pura del tot. És la totalitat concreta, sencera i dinàmica sense ment. La totalitat concreta, sencera i dinàmica sense ment. La podem associar a l'infant. L'infant encara té poca realitat mentalitzada, és tot pràctica. I també l'home primitiu, que també acostuma a ser molt intuïtiu. La intuïció, o una de les formes d'intuïció, estan en la pràctica, curiosament. És aquesta connexió directa amb tot el concret. D'acord? Aquí també ha aparegut un terme interessant de matisar, que és la totalitat, a diferència de globalitat. Quan parlem d'un model global, no estem dient un model total de la totalitat, perquè la totalitat per la ment humana és inabastable. És que costa d'imaginar fins i tot, no? La totalitat de tota la realitat. Què voldria dir? Digueu-me coses de la totalitat que dius. Què voldria dir copsat la totalitat? L'omnipresència, per exemple, estar present a tot arreu et permetria tenir aquesta informació completa, no? A tot arreu vol dir a tot l'univers. Sí, a tot arreu. A tot el macro i en el microunivers. Esclar. Exemples d'aquest macro i micro, més concrets. Què no podem arribar a captar nosaltres? Amb els nostres sentits? Sí, amb la nostra ment, la nostra consciència.
Bueno, els microorganismes, les cèl·lules, no? Els àtoms, Totes les cèl·lules de l'univers les podem copsar, tots els àtoms, identificar. Tots els àtoms, No podem ni captar ni una 0,00001 centèsima de tot el que hi ha, totes les emocions de tota la gent, tots els fets, tot el que existeix. totes les pedres, totes les cases, tots els aires, tots els colors, totes les flors, tot això és la totalitat. En canvi, els humans som tan agosarats que ens han posat aquesta llavor d'inquietud filosòfica que tot ésser, podem dir que és filòsof també, si ens desacomplexem, que és preguntar-nos per la realitat, no? I voler-la entendre. Llavors, per poder-la entendre, fem una abstracció que és un model global, a través d'unes síntesis, d'una sèrie de conceptes que creiem que agrupen tots els àtoms i objectes del món. Mira, els resumiré en un concepte que és objecte. Però la totalitat dels objectes... No? Tots els experiments, el coneixement del món, etc, en direm ciència. I cadascú s'especialitzi allò, no? Totes les vivències personals i tal, no sé, en direm psíquica. Tot el que passa a la psique, que no controlo ni conec la totalitat de la meva, imagina't la de totes les psiques, etc. Llavors aquest procés d'abstracció és el que el filòsof fa per ajudar-nos a entendre. És com els mapes fan una abstracció de tot el que hi ha. Tu mires el mapa de Catalunya o del Tarragonès i ni de conya hi ha... i no és Catalunya, és una abstracció... Imagina't, no? Posar tot el que és Catalunya en un mapa... Però aquella abstracció ens ajuda a comprendre-la. Vale? Doncs la teoria seria l'abstracció d'aquesta totalitat. Molt bé, doncs ja tenim col·locat aquest pol de dalt. Veig que tot sobre l'espai, mare de Déu, per la quarta dimensió. Buf, doncs anem a començar el viatge pel fenomen. Podeu retallar fenomen i les que té a sobre i a sota. I amb un retallet a part, també, això que diu a dalt, que diu analítica, també aniria retallat sol. I les dues fletxetes que hi ha a sobre fenomen, que diu diferencia i discerneix, també aquestes les podeu retallar Juntes? Juntes, però sí, però independents. O sigui, totes dues poden estar a la mateixa tira. I distingeix? Aquesta no caldria, aquesta seria Va amb experiència, però... Diferència sol, posem. Diferència en fenomen. Home, sí, retalleu-la l'experiència. Tot això? Ai, el distingeix, retalleu-lo també, perdó. El classifica... Tots aquests tres que estan a sota, retalleu-los. Fem fenomen junt amb diferència i discerneix, no? Per un costat. És a dir, totes les que estan en majúscules petites les retalleu a part. A part. Sí. Diferència i discerneix I només retalleu junt el nom de la categoria i les seves dues frases definitòries. Vale. Aquestes sí que poden ser juntes. Bueno, llegirem, mentrestant us llegeixo, Fenomen el definim com aparença. És a dir, tot el món aparent, tot allò de la realitat que ens apareix. És l'esdeveniment present. És el temps. És l'ara i aquí. Curiosament, molta gent es pot tendir a pensar que quan es medita en l'ara i aquí estàs fent una pràctica espiritual, no? L'ara i aquí.
Doncs és tot el contrari. És la zero espiritualitat, és estar en el present pur. Això no estàs en l'ànima, estàs en el fenomen, no estàs en el noumen. Ara, que va molt bé per la ment, és fantàstic, però no és espiritual. L'analítica ha d'anar enganxada així? No, separat. Tot el que sí, les majúscules fora de les definicions, separem-los. Per tant, és la història, el fenomen, la suma de temps descriuen la història, que en el pla individual seria la biografia. Tot això és fenomènic. Tot el que m'ha passat, o la pregunta és, què passa? Què està passant? El periodista descriu fenòmens, successos, tot això és el fenomen. I aquí fixeu-vos que també hi trobem la dualitat. Aquí, en aquest món aparent, hi ha les dualitats. Que la gent més espiritualista tendeix a valorar més la no dualitat, no? Això no vol dir que en moments de la història faci més falta una cosa que l'altra. Poder, en un món massa dual i massa negador del contrari, dius, home, sí que et convé treballar la no dualitat, no? El que a Orient en diuen l'Advaita. Però no vol dir que l'Advaita sigui més important que la dualitat. La no dualitat és important en el terreny de l'esperit de sentir que som un, no? Que venim d'una font, que som emanacions d'una mateixa substància o no substància, que en diem esperit, no? Però la dualitat és meravellosa, no? Ens permet aquest joc de la vida, del dia i la nit, del yin i el yang, del tu i l'altre, del masculí i el femení, etc. A veure, on ho hem d'enganxar, això?